La Diputació de València ha posat en marxa un nou programa provincial destinat a la modernització informàtica dels ajuntaments. La iniciativa consisteix en portar ordinadors a aquells ajuntaments que ho sol·liciten i està dotada en un pressupost d'1 milió d'euros. Estas inversiones que la Diputación va a hacer van dirigidos a la mejora de la eficiencia y la eficacia en el trabajo que los ayuntamientos prestan a los ciudadanos. Acercarnos a los ayuntamientos, somos el primer socio tecnológico de todos los ayuntamientos de la provincia de Valencia. Todos sus desarrollos en modernización van del acompañamiento y del asesoramiento nuestro en la Diputación, porque estamos dirigidos a mejorar las administraciones locales, los ayuntamientos, y por lo tanto, mejorando los ayuntamientos, mejoramos la calidad de vida de nuestros ciudadanos en los pueblos. Este nou programa persegueix ampliar la cooperació que la Corporació Provincial manté en els consistoris en matèria de tecnologies de la informació en la dotació de nous ordinadors de sobretaula que contribuiran a actualitzar el seu parc informàtic i a millorar els servicis que presten al ciutadà, avançant al mateix temps en la implantació real de l'administració electrònica. L'adjudicació d'aquestes ajudes es resoldrà en funció de la població del municipi sol·licitant i, en cas de produir-se excedents d'ordinadors, es repartirà de manera proporcional entre les poblacions beneficiàries. Els equips de sobretaula i els seus complements quedaran en propietat dels ajuntaments i hauran de destinar-se al fi per al que s'entreguen durant un mínim de 2 anys.